Són exactament les 7 i 10 del matí i una temperatura de 8 graus. Avui ja m'he tornat a posar pantaló curt. Ruta de 125 quilòmetres. Em desviaré per passar per Lleida, que no hi he estat mai a que és la capital de Lleida, i aniré un moment a la catedral. Doncs, direcció cap a Flix. Sembla que farà bon dia, ja surt el sol. A fer quilòmetres, tu. Continuem, parròquia. Són aquestes rectes, canvi de rasant, baixada, canvi de rasant, baixada, monòtona, és així, plena de camions que van a tota hòstia i això, paisatge maco, però avorridot, i a pedalar. Ara em porto 10 quilòmetres, me'n falten 110. Vinga, continuem, parròquia. Han xocat contra un senglar, i això és recent, pobret, pobret. Sagantana. I ara una miqueta de baixadeta, que ja va bé, que porto 17 quilòmetres de pujadeta. Vinga, fotem-li, tu. Continuem, parròquia. Aquí a la meva esquerra diu que hi ha l'embalse de Santa Anna. I això, deu ser aigua. Sí. Curiós. Continuem, parròquia. Osca de l'Aragó i tornem a entrar a la província de Lleida, a Catalunya! Visca Catalunya! Visca! Continuem, parròquia. Alfarràs. Mira, camí de Sant Jaume. Cap a Lleida, cap allà a Balaguer, Lleida i Tamarit de Llitera. Doncs, cap a Lleida. A veure... Anoi! Doncs mira, aquest poble sí que és gran, Vale, mira, són les 3:45 de 9. I ara porto 38,7 quilòmetres, que és més o menys un terç de la ruta d'avui. Vaig bé. La veritat és que llevat del primer port que he fet, després tot ha sigut baixada pla, doncs bé, els quilòmetres que em deixen. Doncs continuem, parròquia. Quilòmetres per Lleida. Ja queda poquet. Havia calculat arribar a Lleida a l'hora de dinar i de moment
Anem molt bé. Va, avió cap aquí, avió cap allà. Se n'han fet de coses. Mare de Déu. Bueno, el Guaire. Lleida, 14. Vinga, continuem, parròquia. Ara una visita a la catedral i serà la meitat del recorregut. Em quedaran uns 60 quilòmetres i em porto uns 60. Bé, fins ara bé, el que passa que, clar, les cames se'n treuen foc. Però bé. És factible la ruta, els 120 quilòmetres els podré fer tranquil·lament. I al final em sembla que seran una miqueta menys, perquè el Comut aquest em podia fer voltes i he vist que podia tallar camí i té pel dret. Doncs bueno, vaig cap a la Seu Vella i la catedral i continuem, parròquia. El bici, molt bé. Molt bé. Clar, ell veu un carrer, no veu escales. Bueno, doncs baixarem per les escales. Sort que són de baixada, perquè si fossin de pujada, tot brut. Collons. Pues a mi no m'importa tant la puta catedral aquesta. Ja m'he tret la jaqueta, m'he tret la milla refractària, això sí, i continuem. Em queden, en aquests moments, 55 quilòmetres, però ja porto més de la meitat de la ruta. Vinga, cap a Flix, continuem.
No se vagi cap aquí. Manoi! Que de tant en tant també va bé. A veure, aquí, on te'n fot. Jo recte. Pensava que tenia que anar per aquí, ja. Dic, no comencem, fer coses rares. Joder, com es passa el riu, tu. A veure. Pues estem aquí sobre el pont de fusta, que passa per sota el riu Segre, que va ple, de gom a gom, Un boig, que em dona. No ens faltarà aigua, no. Pues vinga, continuem, parròquia. Vinga, continuem, parròquia. Està guapo, A veure si puc xerrar una mica. Bon dia. Hola. Ets d'aquí? Ah, els catalans no. ¿Català parlas? ¿Català? No parlo catalán. No pasa nada, castellano. Sí, ¿De dónde vienes? Salí hace un rato de la Portella, ¿conoce? No. Ah, vale, sí. Bueno, por Andesa, Benavente, Seglia. Sí. Y bueno, la idea es ir a Cesa. ¿Dónde? Cesa, que hay un dique, un embalse. Ah, no lo conozco. Bueno, y de ahí llegar hoy a Flix. Ah, yo voy a Flix. Ah, va a Flix. Voy a ¿Estás Flix. grabando? A ratos, ahora que te he visto. A ratos. Ahora que te he visto, pues. Que lo sube. Yo vengo desde Vilassar de Mar, no sé si conoces, al lado de Mataró, Barcelona. Ah, por el lado de Mataró. Y he ido hasta el Cap de Creus, he pasado el Pirineo hasta Andorra, Viella y ahora voy bajando. ¿Y hace cuántos días salió? Este es el día 8. 8 días. 8 días. Sí. Pero yo duermo en hotel, ya veo que tú no. Yo cada noche duermo en hotel. Ah, cada noche. Claro. Yo me voy por aquí. Me voy por aquí. Ah, te mandan por aquí. Sí. Me mandan por aquí. Yo sí me manda por aquí. Espera que no me haya equivocado yo, Pero me manda por aquí. Sí, me manda por aquí. Sí. Y yo duermo en hotel porque es eléctrica, Es eléctrica. Entonces cada día cargo las baterías por la noche en el hotel. Llevo 3 baterías. Por eso puedo hacer rutas de 100, 90, 100. Sí, de esa manera Sí. se pueden hacer distancias más largas. Sí. Y menor esfuerzo. Y menor esfuerzo. Hombre, yo ya tengo una edad, Tú eres joven, pero yo no. No, es que, a ver, la aparición de esta bicis eléctrica ha hecho de que las personas que son más grandes Sí, salgan de vuelta claro. a las rutas. Porque yo hace 5 años pesaba 125 kilos. Buah. Y gracias a esto, 10 años. Y esa ya hace 11 años que la tengo ahora. Y muy bien. Muy bien. Y me jubilé hace muy poco. Y digo, pues voy a probar si lo puedo hacer. Y vi que lo podía hacer, pues digo, pues lo hago. Y de Flix sigue de ruta. Me voy hasta el delta del Ebro y luego por la costa vuelvo a subir hasta Barcelona. En total son 14 días. Pues yo voy a pegarle un poco de caña, ¿vale? Vale, Venga. vale.
Adiós, que vaya. Igualmente. Enric. Enrique, Sí, ¿y el tuyo? Diego, Diego. Pues venga, Diego. buena ruta. Igualmente, buena ruta. Fruiters i fruiters i fruiters i més fruiters. I quan aquests es fotin vells ja ens senten de nous. Mira, quina passada, tio. Collons. I aquí porten la malla aquesta a sobre per les pedregades. Perquè quan tenen ja la fruita o la flor fot una pedregada i tot a tomar pel cul. Tela, No ho veieu, Hòstia. Quina plantada, tu. Bé, em queden 43 quilòmetres. Aquí, suposo que amb un parell de 3 mesos passar per aquí i et vas menjant prunes, préssecs, barcocs. Aquí tens escalar. Però clar, no es perden. Però mola, Porto ja no sé quanta estona. Aquestes carreteres secundàries m'encanten. I un cotxe, tranquil·litat. Allà dalt, no sé si es veurà, hi ha un pinyaire, un ocell d'aquest. No sé què deu ser. El tinc a sobre. No sé què és. Aquest està buscant algun conill, perquè de conills, clar, el que passa que al moment que gravo no me'n passa ni un, però si me n'han passat 20 no me n'ha passat cap, però un munt de conills. Continuem, parròquia. El Batarrec. El de terra. I ara ja asfalt una altra vegada. Pues el Batarrec, que no em havia sentit de parlar mai en la meva vida. Esmorzars de forquilla, però tot està això. El racó de la carpa, 2 minuts. Perquè ja... Només són 3:15. Però si fan esmorzars de forquilla no pararan en tot el dia. A 2 minuts. A la foto. Passa la riera de la Vall Major, que baixa seca. Seca. Això són les Garrigues, comarca de les Garrigues, la Roca de Lleida. 7 o 8 quilòmetres i després, en teoria, tot baixada fins a Flix. Ai. Ara comença a estar rebentat, Porto 85 quilòmetres, No està malament. Hola, ara, ser del Barça és el millor que hi ha. Olere, hola, ara, ser del Barça és el millor que hi ha. És el que tinc que anar distraient-me. Anava fent xorrades. Però bueno. De tant en tant em venen ganes de crear. I ara, mira, m'ha vingut per fer això. Ah! Que no s'acaba mai la puta pujada, Joder. Hòstia, ai. Vinga. Continuem, parròquia, amb les meves locures. Ara me'n falten 29 quilòmetres. I em queda un 56% de bateria. I aquí n'hi ha un poble, N'he trobat un, però m'ha semblat que el port aquest no seria tan
No és tant, però és molt llarg. I clar, aquí la bateria es gasta molt més ràpid. Bueno, continuem amb les pujadetes. Vinga, ja, parròquia. Aquí 28 Lleida i Flix 29. Bueno. Ai. Continuem, parròquia. Estic entre Sarroca de Lleida i Llardecans, que seria com Viladecans, però Llardecans. I he tingut un petit problema amb el canvi, que se'm quedava enganxat, i parat, l'he ingressat, tal igual, ara va de conya, però m'he tret els guants i allà s'han quedat. O sigui que vaig sense guants, menys mal que ara ja no fa fred. Però de totes maneres m'agrada portar guants perquè són acolxats i van bé, o sigui que si en trobo a Flix em compraré uns guants. Foto caixa de la poma, paradeta, em falten en aquests moments 26,6 quilòmetres i em porto 93,8, que es diu aviat, però tela. La carretera d'aquesta de conya, perquè és que passa un cotxe cada 3x4, sense camions, perfecte. Ja fa calor, hi ha hagut un moment que ha fet vent, però bueno, tampoc gran cosa. I ara encara queda una miqueta del port aquest, ja baixada no, però serà més planer cap a Flix. Calculo que una hora i mitja, cosa així, una hora i 2 quarts, més o menys estaré a Flix. Doncs vinga, continuem, parròquia. Una miqueta baixada que ja em convenia, Bueno. Ja fins a bé. Aquesta zona va bé, No és que sigui molt, però just per tindre que fotre-li més canya. Em queda un 48% de bateria. I em falten 23,6 quilòmetres. A veure. Ha de ser mortal, Perquè ara fot una calda de collons, Bueno, em queden quilòmetres fins a arribar allà dalt i ja serà baixada, Oh! Quin mal que em fa les cames avui, I ara em porto 98 quilòmetres. Me'n falten 22.600. Continuem, parròquia. I aquí comença la baixadeta, menys normal. Pensava que no arribaria mai. A veure què tal el pont aquest. Bueno, aquí hi ha el pas de la barca, que pugen amb el cotxe i tal, i la barca aquesta els passa d'un cantó a l'altre del riu. I doncs aquesta, el Google... De fet, Flix està envoltat del riu, envoltat no, a l'ínsula del riu. Bueno, de moment s'ha aguantat així,
I després deixa'm anar a donar una volta i menjar tarda pizza, que no valia una puta merda, perquè no hi havia res més obert, hòstia. I ara m'he comprat uns sobres de pernil dolç i formatge, menjarem pernil dolç i formatge a l'habitació. Bueno, pues això és el que fa guapo el riu aquí, Bueno, em torno cap a l'Udel, no sigui que em torni a ploure. Ja ha baixat la temperatura, quan hi he arribat, hi ha calor, però ara estic fred, No, de la dreta, hòstia. El senyor Google veu això, aquestes són unes escales, i per aquí no es pot passar. Tonto, el Google aquest. Que no veus que no es pot passar? Passarem, però... Joder. Ara perquè no porto les alforges ni res. Però això vens amb les alforges i és una merda. Vaig donar una volteta i ja estic per aquí. Ja vas a fer això.